El meu pare era un gran aficionat a la fotografia i a la muntanya. I entre ell i la muntanya i la càmera fotogràfica tenia molta afició a la foto. Amb la màquina del meu pare vaig començar a fer les fotos que va dar l'impressió que podia fer alguna cosa jo dintre l'ambient fotogràfic. Però vaig tenir la sort de fer unes fotos amb aquest famós llac de Puigcerdà, que una d'elles em va guanyar molts premis. I d'això em va agafar l'afició forta a la fotografia. L'Agrupació Fotogràfica de Catalunya jo la vaig conèixer anant al meu pare veient exposicions fotogràfiques, a veure les fotos que havia presentat, que havia anat al concurs i a veure si li havien premiat o no li havien premiat. Jo li deia aquesta sí, aquesta no, això podríem fer-ho d'aquesta manera, podríem fer-ho d'una altra, i li era tanta la il·lusió que veia que jo tenia que al final em va comprar una màquina ja més superior, que era una Reflex, una Icoflex, amb dos objectius, amb un Tessar 3.5, i aquella màquina, esclar, verdaderament era superior i podia fer moltes més coses jo en fotografia. El meu pare tenia moltes amistats dintre l'ambient de l'agrupació fotogràfica, entre ells hi havia un tal senyor Roca Casanovas, un gran fotògraf, i aquest senyor Roca Casanovas el consideràvem nosaltres que era una eminència fent fotografia. El senyor Roca Casanovas es va comprar la millor màquina d'ampliadora que hi havia al mercat en aquell moment i la que tenia ell se la volia treure de sobre. I el meu pare va fer tractes i li va comprar l'ampliadora del senyor Roca Casanovas. Aquesta ampliadora, que era famosa, que ja havia guanyat molts premis, va anar a parar a les mans meves. I efectivament, tenia raó, aquesta ampliadora era sensacional. Per mi va ser la glòria, perquè hi vaig veure moltes possibilitats de poder fer amb uns diafragmes i uns objectius estupendos que anaven una meravella. I d'allí van començar a fer fotos una mica ja més considerables. No solament amb tamanys petits, sinó ja amb tamanys més grans ja. Anar en concursos i tindre contacte amb la gent que guanyava premis, això també em va ajudar amb aquests que guanyaven els premis, la majoria eren de l'agrupació. I clar, aquí llavors resultava que tenia més amistat amb els de l'agrupació a través dels dos concursos fotogràfics. Entre ells, us diré que hi havia el senyor Joan Colom, que vaig tindre molta amistat amb ell, ens vam fer amics de seguida, teníem unes idees bastant similars a tots dos i fèiem unes fotos molt similars també. El senyor Colom és el que em va portar a mi a fer coses, perquè ell respirava la fotografia d'una forma molt diferent a la meva, però la intuïció fotogràfica era molt similar. O sigui, fèiem una fotografia en aquell moment bastant avantguardista en aquell moment. El meu estil de fotografia és bastant variable en el sentit que jo sempre busco l'impacte que pugui tindre una fotografia per demostrar què ha passat en aquell moment. Hi ha dos tipus de fotografia, la clàssica, que és la foto espontània, que tu veus el bonic que és aquell paisatge i tires la foto del paisatge, però li dono més valor a la fotografia rebuscada, la que té idea, la que s'ha d'inventar. Si no la pots veure, te l'has d'inventar abans de disparar-la. O sigui que és una cosa que se sent molt a dintre. És molt difícil d'explicar això, és una intuïció que jo li demano, intuïció fotogràfica, no? Tindre idea del que vas a fer, abans de disparar-la i veure la fotografia que tu creus oportú. I així es va anar la cosa, jo vaig fer un tip de fer premis a passar de la tècnica fotogràfica del revelat, perquè les meves fotos, l'èxit principal era el revelat, era l'estudi, era la part química del laboratori, era el laboratori el que manava a les meves fotos. Jo feia una fotografia i la canviava de color, li donava un estil completament diferent del que havia fet,
però ho feia a través del producte químic, de la química que hi tirava jo al revelador i del sistema i de la forma que ho feia, que el moment que es dispara, la forma que es disparava, la forma que es revelava i després la forma que s'ampliava. Aquí la gràcia era l'ampliació, no? Era la forma d'ampliar-ho i d'un bon revelat. No? I així es va anar sortint la fotografia que en deien ahir del gra, que jo era l'apòstol del gra, em deia el president de l'agrupació fotogràfica de Catalunya, em deia que era l'apòstol del gra. O sigui que amb el ditxós gra aquest famós vaig lograr molts premis i bons. Llavors, un cop agafat aquesta tècnica de disparar ràpid i difragmar, revelava amb temperatura. El revelar amb temperatura, què aconseguia? Pues que obria la sensibilitat de la pel·lícula. Però un cop oberta la sensibilitat de la pel·lícula, jo vaig veure que efectivament la cosa canviava, tenia un altre ritme en la fotografia, era un altre estil de veure la fotografia. A la llarga me'n vaig dar compte que encara ho podia millorar això. I llavors se'm va ocórrer, això sí que va ser idea meva, ningú m'ho va dir-ho, de posar el fixador a la nevera. Jo posava el fixador a la nevera i el tenia a temperatura baixa i quan havia revelat a 30 graus li posava el fixador a darrere gelat. I llavors sí que aconseguia el que jo volia, obrir l'engranatge de l'emulsió de la pel·lícula. I quan l'emulsió s'obria, era el que ho veig amb les fotografies meves, que tot està fet amb aquest estil. A mi el que m'agradava era fer el reportatge de carrer. La foto de carrer jo crec que és molt interessant. Bueno, el que feia el senyor Colom. O sigui, m'agradava el seu Colom per les fotos expressives que feia al carrer. Doncs això era el que tothom tindria que buscar i fer. O sigui que és un estil de foto molt interessant i emotiva, que és un document, no? És un document d'expressió en el moment que dispares la foto. Quan vaig a fer fotos, abans de fer-les ja tinc idea del que puc fer. O sigui, d'on puc arribar i del que vaig a trobar. Això no vol dir que trobi algunes coses inesperades, no? Que amb això no hi comptava, mira, ha sortit bé avui, no? Però normalment quan vas a fer una feina ja tens una idea del que has de fer. I llavors ja concretes el que pots arribar a fer amb el que portes a les mans, no? I així feia les fotos del carrer, n'he fet moltes. I les he fetes a puny de mà, vull dir que ni mirant pel visor per res, anant pel carrer caminant i jo faig les fotos. I n'he fet una barrada de fotos així. I a tipus Colom, o sigui, que el Colom les feia així. I sí, feia igual i ho feia molt bé, queda molt bé les fotos del carrer. Ara, has de saber-ho fer, has d'agafar la tècnica també, s'ha d'agafar la forma i manera de saber on t'apuntes, o sigui que no. El fotògraf invisible és sensacional. I així puc passar que no em vegi ningú i vaig tirant fotos, és allà on disfruto més, La Leica la número 1, per diferència, de diferència. Ara, estil de foto, depèn de l'estil de foto. No és igual fer una foto d'estudi que amb una Leica que amb una 6x6, una càmera 6x6, no és igual exactament. Però la Leica per reportatge és algo sensacional. En aquella època era el més actual que hi havia en aquell moment, o sigui que era la càmera, per mi era la càmera número 1. Concursos internacionals, esclar, per nosaltres, aquí a Espanya, veiem fotografies que aquí no arribàvem a fer-ho mai. O sigui, hi havia unes fotos molt ultramodernes
amb uns estils completament diferents del que fèiem nosaltres. I això et demostrava que el que tu tindries que fer és el que veies allí, no? O sigui que valia la pena fer els salons internacionals perquè se rebien fotos molt interessants i molt importants. Jo vaig tindre l'experiència no solament a Tòquio, sinó també vaig anar a Tailàndia. I també vaig estar a Hong Kong. I esclar, tot això és molt diferent del que tenim nosaltres. És un altre estil de viure, de vestir, de menjar, és completament diferent. I això causa un impacte, esclar, la persona que hi arriba allí per primera vegada, tot és una novetat, tot és una cosa fora de lo normal, no? Però fotogràficament es disfruta molt, molt. Si tens una petita intuïció fotogràfica, pots fer meravelles de fotografies, sobretot a Tòquio, a Tailàndia, a Bangkok. Últimament, aquests 10 anys últims, he tingut coses de digital bastantes. I ara, últimament, de telèfon també. També tiro coses amb telèfon i queda molt bé. El telèfon ha fet una renovació total absoluta del que era la fotografia quan jo vaig començar, però absoluta. No té ni la mà remota que s'hi assembli. No es pot comparar una cosa amb l'altra. Amb el que jo vaig arribar a fer en foto en blanc i negre, el que s'està fent ara amb un telèfon. És algo fora de sèrie. La gent no té idea del que es pot arribar a fer amb un telèfon. He sigut un simple aficionat atalentat. He sigut un aficionat atalentat. Això està fet per mi fa 50 anys.